Són 28 anys de Cavall Verd. És un premi, és el premi més antic, de fet, dels que atorga l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, i com bé coneixeu per la història d'aquests guardons, que han anat tenint una configuració, una mica diversa, ja fa uns anys que s'han consolidat com a premis de crítica del llibre, del millor llibre de poemes publicat durant l'any anterior i de la millor obra de traducció poètica. Bé, aquesta ha estat la 28a edició, una mica atípica, perquè no ha estat possible per raons diverses fer l'homenatge que cada any fem a un poeta balear, però de tota manera el motiu essencial i central dels Premis Cavall Verd és òbviament premiar el millor llibre poètic i la millor traducció poètica. I a aquest nivell, i pel que ens diuen els jurats que han estat puant a dintre de la producció d'aquest any, estem en un molt bon moment i per nosaltres és molt especialment agradable tant que hi hagi com a premiat un vell amic i poeta de llarga trajectòria com és l'Antoni Marí, com un traductor poètic encara poc conegut i del País Valencià i que a més ha traslladat al català la poesia d'un dels grans noms de la poesia polonesa del segle XX. Bueno, suposo d'entrada una sorpresa enorme, perquè no hi penses, no hi caus, no et passa per l'imaginació tenir aquesta sort, i quan ho reps i veig les persones que t'han escollit i que també són practicants de la poesia, encara li dona un mèrit més gran. I clar, els poetes sempre estan no del tot segurs del que fem, i sempre hi ha un dubte de que allò que has fet hagi sigut el més reeixit que podia ser. I el fet de que et donin un premi, doncs mira, treu una mica el cuc aquest de que l'obra teva doncs no ha caigut en un sac buit i que algú ha recollit la proposta i dona una gran alegria. Per a mi, tenint en compte més que sóc traductor, precisament el que m'interessa més del premi, evidentment hi ha sempre un element de satisfacció personal, d'orgull personal, perquè reconeixen una tasca, en aquest cas la meva tasca com a traductor, però sobretot és la satisfacció de dir, pot ser agradat, no, la meva tasca en la mesura en què ha permès que un poeta, en aquest cas Tadeusz Różewicz, la seva poesia hagi arribat a un lector. I per tant, que el que importa en el fons és que ha agradat la poesia de Tadeusz Różewicz. Aquesta s'ha donat a conèixer a través de la meva tasca, però en el fons la meva tasca és subordinada a la seva poesia. I per tant vull pensar que el que es premia indirectament també és la seva poesia.